Val, a veure. Com es puja això, algú sap? Sí? No sé si és... Quin és? Ah, és aquest. Ah, no t'ha corret. Molt embolicat, això. Sí, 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 perfecte. Val. A veure, jo us vinc a parlar d'un tema que no és ni salut ni és educació, però que està molt lligat a tots ells, que és el fruit de totes aquestes lluites, que és el que ens trobem molt sovint, que és la repressió. Jo us vinc a explicar el meu cas. Juntament amb uns companys ens enfrontem a 3 anys i mig de judici, perquè en el seu moment vam decidir, ara fa 3 anys, sortir al carrer a defensar un espai ocupat, que és Can Vies, al barri de Sants, a Barcelona, que fins aquell moment, fins que va ser ocupat, o sigui, fins al moment en què no s'ocupa, l'any 97, havia estat completament abandonat pels seus suposats legítims propietaris, que és TMB i l'Ajuntament de Barcelona. En el moment que aquest espai es va ocupar, l'any 97, es va omplir de vida, el van ocupar entitats i associacions del barri de Sants perquè tenien una mancança d'espai i a partir d'aquí, que li donen vida, comencen a generar una transformació en el barri. I és per aquest motiu pel qual l'Ajuntament de Barcelona decideix entrar a desallotjar. I és perquè bàsicament aquí, el que és la lluita de classes a la ciutat de Barcelona es veu materialitzat en models de ciutat, en 2 models de ciutat completament enfrontats i que per desgràcia un està guanyant, i és el seu, el de la burgesia. Ens trobem en una ciutat on, igual com en certa mesura, en més petit nivell pot passar aquí a Reus, ens trobem com grans fons d'inversió estan comprant edificis per expulsar els seus veïns i convertir tots aquests habitatges en pisos pels turistes o gentrificar en barris, i per contra ens trobem espais que intenten generar sinergies i cohesió dintre aquests barris per plantar cara i per evitar discursos o pràctiques que de forma electoralista molt sovint s'han utilitzat. I llavors aquí és aquest és l'arrel pel qual s'entra a desallotjar. A partir d'aquí, el que nosaltres volíem explicar, bueno, vindria a explicar, és això va passar fa 3 anys, això va desencadenar 6 dies de fortes mobilitzacions al carrer, 6 dies en què milers i milers de persones, hi havia manifestacions sota la pluja convocades en menys de 24 hores on hi havia 5.000 persones sortint al carrer, i això ho diu, no ho diem nosaltres, això ho diu la Guàrdia Urbana, vull dir, ells mateixos ja quantifiquen en milers de persones la gent que va sortir al carrer a defensar Can Vies i un model diferent de ciutat. I això és important dir-ho, perquè no es anava només a defensar un espai ocupat, que també, sinó a defensar un model diferent de ciutat. I que a causa de l'actuació policial completament desmesurada es va saldar amb 84 persones detingudes després de 6 dies. Jo estic fent aquí un d'això ultra resumit, però bàsicament de tots aquests 6 dies hi ha 3 coses a destacar. Una és que ara, bueno, primer, el dia del desallotjament, ara que ens diuen tant que ara que s'han detingut i s'han imputat càrrecs electes i que ens diuen que la policia actua per ordre judicial, que no es pot decidir políticament sobre la seva actuació i per tant el Consell d'Interior, quan es detenen regidors i regidores, doncs se'n renta les mans, trobem per contra com el desallotjament sí que va ser fet amb voluntat política, no només pel fet de desallotjar, sinó pel dia. Es va desallotjar el 26 de maig del 2014, l'endemà de les eleccions al Parlament Europeu. Es volia, es tenia molta por de la reacció popular que hi podia haver, i per això es va escollir el dia 26, i no abans, perquè no es volia que les protestes poguessin afectar la campanya electoral. I és per això que es va decidir esperar i començar. El desallotjament va començar a les 8 del matí, no feia ni 24 hores que s'havien tancat els col·legis electorals. L'altre fet destacable, i que si ho heu mirat els mitjans de comunicació i TV3 i totes les grans tertúlies que es va fer durant aquella setmana, tots els detinguts eren culpables, la presumpció d'innocència evidentment va passar ràpid, se'n van oblidar,
Però una cosa que sí que va sortir amb una pinzellada molt ràpid és va ser l'atac a la Directa i a la Ciutat Invisible, que les dues tenen la seu al barri de Sants i que les dues es plantegen un debat, una alternativa a aquest model de ciutat que des de Convergència, des del PSC i de més partits es vol imposar. Aquí ens trobem com els Mossos d'Esquadra, la brigada d'antiavalots, va assaltar, va rebentar els vidres de l'aparador de la Ciutat Invisible i de la Directa. Aquesta actuació, que en un estat suposadament democràtic hauria de posar el crit al cel a tothom, va passar ràpid. Investigacions internes pel que havia passat no se'n va fer massa. A dia d'avui diria que encara no se saben els agents que van actuar d'aquesta manera, i el motiu pel qual ho van fer també és polític, i és que la Directa durant els mesos previs havia estat publicant tot un seguit d'investigacions i articles denunciant abusos policials per part dels Mossos d'Esquadra. També ens trobem que sobre aquella època hi havia hagut, doncs, el tema d'Esther Quintana, el que va morir el Benítez, que va morir al Raval per actuació policial, i de més casos. O sigui, ens trobem en aquest ambient, i és això el que desencadena aquest atac amb voluntat política per part dels Mossos d'Esquadra. I l'altre és l'actuació del dissabte 31. Una manifestació va recórrer també els carrers de Barcelona i va arribar al centre. Aquesta va ser l'última. Aquell dia els Mossos d'Esquadra, també saltant-se totalment la presumpció d'innocència, van decidir encerclar a 200 persones, a 200 manifestants. Van estar hores encerclats i no se'ls va deixar sortir del cercle fins que no es deixessin fer fotografies amb les bufandes i els bragues posades. Se'ls feia fotografies per comparar-ho amb tot l'arxiu fotogràfic que havien fet durant tota la setmana de les manifestacions dels avalots posteriors, i ho volien comparar per veure si així detectaven algú. Quan un buf negre i una caputxa grisa és algo bastant comú, i per tant fins a quin punt pots comparar alguna cosa i intentar fer imputacions així. En tot cas, aquesta actuació, que és declaradament il·legal i que vulnera la presumpció d'innocència, també va passar ràpid, i aquí ningú se'n recorda. Però bé, això és tot el que va passar aquella setmana, i per la qual cosa 84 persones ens hem hagut d'enfrontar o ens hem d'enfrontar a judicis. El que és important, al cap i a la fi, és ressaltar que sí, és cert, la repressió va ser bastant gran, i el sentit era molt clar: anem a reprimir el màxim de gent possible, perquè aquí parlar una manifestació qualsevol et puguin caure, et puguin demanar 3, 4 o 5 anys de presó, o 7, que diria que han arribat a demanar. Per tant, ningú anirà a cap manifestació, perquè parlar una manifestació pacíficament i ja em va caure això, doncs tu quedo a casa, no? És el més fàcil. Si no, amb la idea de posar la por al cos. En tot cas, el que sí que està clar és que la mobilització de Can Vies va ser una victòria, i una victòria clara. És cert, hi ha 84 persones, és cert, hi ha una persona al judici, al Talego ja, hi ha una persona que hi va estar un mes, però va ser una victòria molt clara, primer, perquè Can Vies no va ser desallotjat. A dia d'avui continua existint i continua fent feina al barri. I segona, que Xavier Trias, en aquell moment alcalde de Barcelona per Convergència, va arribar a tenir tanta por als moviments populars, a les protestes que hi podia haver, que va decidir, no sé si en recordeu, ara fa, creu, feia mig any o un any, el tema del Banc Expropiat de Gràcia, que es va desallotjar finalment. Xavier Trias va decidir començar a pagar el lloguer d'aquest espai que estava ocupat, per tal que no se'l desallotgés. Això ho van fer en secret, no, ni tan sols ho van dir a les persones que estaven ocupant aquest espai, i fins que no va entrar el govern de Ada Colau a l'Ajuntament i ho van descobrir i els van preguntar a les persones que estan ocupant si volien que l'Ajuntament continués pagant aquest lloguer, i es van dir que no, i per això després es va iniciar el procediment de desallotjament. Xavier Trias i la Convergència havia decidit continuar pagant aquest lloguer perquè tenien por. I el més graciós de tot és que, en principi, no sé com va acabar, però al seu moment s'estava estudiant si la Fiscalia actuava contra Xavier Trias per malversació de fons públic al pagar aquest espai. O sigui, clarament la por va canviar de bàndol, i això va ser una victòria. Però l'altra cosa que també és important dir és que nosaltres finalment tindrem el judici el 18 de setembre, però és molt probable que el curs que ve aquí a Reus ens enfrontem a Reus i Reusencs, al cap i a la fi, ens enfrontem a més judicis.
perquè no és aquest cas aïllat, sinó la repressió no només està a Barcelona, a la gran ciutat i tal, sinó que també l'hem tingut aquí, amb el tema dels buits de Reus per denunciar l'especulació urbanística, l'hem tingut aquí per protestar contra la corrupció i les retallades durant Sant Pere amb una actuació de la Guàrdia Urbana desmesurada, i també la tenim a les comarques al nostre voltant, el company d'Alcover que vam acomiadar per sortir com a regidor de la CUP, el tenim en vagues generals a Tarragona i tal, però aquí també ens enfrontarem a dos judicis més. Un és el del Patxi per vaga general, que no està clar però que tot apunta que 4 o 5 anys li poden demanar, i que també hi ha tot el tema del web de Felip Puig, del web de delacions. Una vegada més veiem com els Mossos d'Esquadra, la Conselleria d'Interior, vulnera la presumpció d'innocència publicant imatges i a veure que la gent vagi donant noms. I l'altre és el de l'Isaac, per protestar contra les taxes universitàries a la Universitat de Girona quan l'expresident Artur Mas el va anar a visitar. Va a causa de les protestes que van haver contra les taxes, els Mossos d'Esquadra van decidir, amb permís del rector de la universitat, entrar a la UDG, carregar dintre de la universitat a cops de porra lliure, i a partir d'aquí un grup de persones també s'enfronten a judicis que encara no, això ja ha passat uns quants anys, però que tot apunta que també siguin uns 4 anys els que els hi puguin demanar. Tot això i més el que pugui venir és el que probablement en els propers mesos trobem aquí a Reus. Per tant, la mobilització i la solidaritat ha de ser constant, perquè ja s'està veient que portem des del 2010 als Països Catalans més de 300 persones imputades o detingudes per protestar, i que per tant el dia de demà li pot tocar qualsevol. Llavors només hi ha solidaritat davant de tot això. Gràcies.